dijous més, amics, i la festa no para. I per sort podem dir que els nostres col·laboradors tampoc, perquè cada vegada en tenim més. Més. Per tant, donem la benvinguda avui al Jordi Abad. Hola, Jordi. Què tal? Molt bé, què ens portaràs? Fes-nos 5 cèntims de la teva secció. A veure, us portaré una cosa molt personal i molt sentida, que és l'experiència que té un quan es jubila. Molt interessant. I Núria, tu què ens portes avui? Doncs, no sé si recordeu un dia que us vaig dir que em va venir un flash a la dutxa, doncs un altre d'aquests flashos, una pregunta de què em va venir a la dutxa. M'encanten perquè són les més interessants. I a Oladell? Doncs jo avui porto la segona sessió de Top. M'encanta. L'altre dia. I us aviso que avui he estat investigant coses i no serà l'última. Els propers dies serà més interessant. Serà una cosa una miqueta més completa. És ja que dona aquí per, vamos, ja et diré jo, per programa. I per últim estic jo i només us vull dir que avui he ordenat l'armari i us porto trucos de la Marie Kondo. A més, he de dir que 4 bosses plenes de roba. Has tirat coses! Sí, per donar a la una. Jolín. Sí. 4, vale. 4, amb sabates i tot. I encara l'armari està ple. Tio! Molt heavy. Però això ja ho explicaré a la meva secció. Per tant, no avui, avui ens acompanyarà també que els qui no fan secció, que és el David, com sempre, el Gerai. Hola. I l'Anna Giravent. I Mateu, que sempre està al darrere, però és el qui ens grava. És com Déu, saps? És omnipresent. Ah, exacte. I res. Sense més dilació, Núria, quina és el que se t'ha acudit a la dutxa? A veure, doncs, no només a la dutxa, no sé si algú l'altre dia ho va comentar, que crec que va ser la Txela, però no ho va especificar del tot, i no és això el que vull parlar, però m'ha vingut això, que va dir alguna cosa de que la gent aquests dies doncs, no s'està dutxant cada dia o coses així. Pot ser que ho parléssim, això? O a l'Oladell no? Crec que ho va parlar. Em sona que algú digués de que, per exemple, el Gerai tenia una mica que s'anava a ja m'he dit la conversa de la dutxa. Doncs he pensat, a veure si us passa a vosaltres també, vale? Jo tinc un problema, o sigui, parlo de rentar-se les dents, no és el meu problema aquest, sinó jo tinc uns com horaris o coses fixes de quan rentar-me-les, vale? I hi ha una que és, o sigui, que la faig sempre i és quasi com un toc, que és em dutxo al matí, esmorzo i quan abans de sortir de casa em rento les dents. I com ara no surto de casa, em costa moltíssim pensar en rentar-me les dents en aquella franja del dia perquè no surto de casa. I volia saber si a vosaltres també us passa la de primera hora, si us costa molt recordar que us heu de rentar les dents. Sí, a mi personalment em passa. De fet, el primer dia, bueno, no sé, ja era com molt tard i vaig pensar, ula, no m'he rentat les dents. I ara és com que m'ho intento com obligar després d'esmorzar a pensar-hi, saps? Però sí, és que m'hi passa molt de dir, ostres, no m'he rentat les dents i anar corrents, però perquè és això, tinc un hàbit a sortir de casa i ara no ho tinc i m'està, bueno, és que pertorbant. A mi em passa això, però amb llevar-me, que em costa llevar-me, no, a part de perquè tinc son i perquè dormir està molt bé, sinó perquè, com sé que no tinc res a fer, en plan, superconcret, que no puc faltar, doncs pues és com, bueno, un rato... És que a mi em passa el mateix, a més penso, bueno, pues ho faig més tard i da igual. Si, què més dona a l'hora que passis a dormir? Sí. Si el dia següent me la pela, o sigui, literal, està igual. Sí, quan tornem a treballar, a aixecar-nos d'hora i tal, perquè... Sí, jo això estic patint, eh? Jo arribo a un punt que estic patint ja. Jo intento, eh? Jo però us he de dir que tinc moltes ganes de posar-me a treballar ja. O sigui, a veure, que jo estic treballant, però com no tinc un horari fixe, puc fer-ho qualsevol hora. Per això és molt més complicat. Els hàbits canvien a saco. Canvia molt. Jo ets a dir que em dutxo cada dia, però el temps em costa molt pensar-hi moltíssim. Tot i que al matí em llevo sempre entre les 8 i les 10 i em llevo a esmorzar, com a mínim, per haver-me llevat. Potser després tot m'ho dic, almenys. Però no era molt important. Però... Sempre, o sigui, em costa molt aixecar-me abans... O sigui, estic entre les 10 i mitja i les 11, i d'allà no surto. Sí. I és molt complicat. Sempre costa canviar els hàbits, Sí, sí. Sí.
És molt complicat, estan canviant sols i a mi ens costarà molt, que... la tornada ens costarà molt. Lo de les dents m'ho està pertorbant moltíssim. O sigui, no sé. No sé si algú, us ho juro, no sé si algú li passa amb la dutxa, que no es dutxa perquè diu, total, no surto de casa, avui no em dutxo. No. Però no ho diria. No, i no, està a casa tot el dia amb el pijama, diu, ostres, per què m'haig de vestir? Si, total, ai, no, això tampoc, jo vull vestir, jo em dutxo i em vesteixo. Jo vull vestir, dutxar-me i tot. Sí, jo com l'Auladell, necessito dutxar-me, vestir-me i fins a la nit no em poso el pijama. Així totalment. A veure, he de dir que d'un dia a l'altre pots estar un dia sense dutxar-te, perquè a la vida normal ho pots fer, no passa res. Però recomanen, en veritat, els dermatòlegs recomanen no dutxar-se el cos cada dia, perquè la pell al final... Bueno, i el pelo igual. I ja potser és el millor moment per no fer-ho, perquè així d'esto, sí. Però igualment costa, però clar, ja passar 2, 3, 4 dies sin dutxar-te, pues, no que sé. Asco. El que jo he notat, que m'ha sorprès, però en veritat és com molt obvi, és que, o sigui, el pijama, òbviament, no me'l canvio cada cop que em dutxo, per exemple, sinó que potser estic pues, 5 dies, 6 dies amb el mateix pijama, perquè total, me'l fico només per anar a dormir i així. Però ara, jo el porto tot el dia i noto que s'embruta més ràpid, perquè clar, el porto durant més temps. I m'he de canviar abans. Per fer més coses, clar. Sí, però això em va estranyar com molt al principi, perquè ets dir, ostres, per què m'he de canviar el pijama tan sovint? Ja. Però i... clar, el faig servir més. Doncs pues això em sona una miqueta a la secció de l'Auladell, no? Tenim toc en posar-nos el pijama cada dia? Se'ns quedarà un toc, Auladell? No crec que se'ns quedi un toc, però us torno a portar coses curioses que sí que sembla que diríeu, això és un toc de veritat? I sí, us en porto alguns. Començo amb el primer, a veure si algú se li passa al meu cap. Ton. Ari, si tu els tens, digue-ho, que crec... l'últim cop vam descobrir molts que els tenies. Exacte, ja els tenia. I els que no sabeu. Crec que és una tradició, us diria ara, de la gent que llegeix el diari en paper. Ah. Llegir els diaris a revistes sempre, de darrere cap al davant. Això ho fa mi mare. Però això no ho entenc. Molta gent, jo tampoc ho he entès mai. La mare també ho fa. Hi ha una explicació, jo l'he explicat, però no me la sé. Hi ha una explicació, però això es considera toc. És que entenc que sigui un toc. Ja et dic, mi mare ho fa. Com perquè també darrere està la part del dit per passar la fulla del diari. Sí. Un altre que us porto és el de comprovar que quan escrivim en el WhatsApp o en un text, el ha-ha-ha-ha, el famós ha-ha-ha, hi ha gent que té mania a comprovar que sobretot no hi hagi mai cap J juntes ni cap A juntes. Que sempre siguin diferents. Sí. Jo amb això no tinc gens de mania, això escrivim tot, i si surten 5 J seguides és igual, mi porta un blem. A mi a vegades em cola una altra lletra i... A mi a vegades em cola una altra lletra i m'és igual, és en plan, ja-ja, ja-ja. Hemos entendido el concepto. Sí, claro. Exacte. Veus, això a mi no em passa, perquè faig servir els emoticones. Ah, una altra solució. Bueno, se't pot colar algun aquí, algun cor o alguna, alguna cara trista. Exacte. Una berenjena. O una capa. Una berenjena. Una berenjena. Estem rient i comencem a posar berenjenes. Això pot començar ja a generar un altre tipus de conversa. Us en porto un altre. I és penjar la tovallola del lavabo i mirar bé que quedi simètricament penjada per davant, per darrere i pels costats. Vale, sí. Això és meu. Això sí. Jo m'apunto. Però quina tovallola? La tovallola. Sí, la que penges en la tovallola per entrar-te les mans o en els radiadors aquests. O la calcat. Generalment, quan penges la tovallola... És que jo no les penjo mai, perquè les poso renta. Però això no és, això no és toc, això és estètica. Ha de quedar bonic. Exacte. Això és toc. No. Sí. Això és... La setmana que ve. No, però això també és perquè m'ho ha fet la meva mare. O sigui, jo al principi ho ficava malament, però ma mare sempre m'ho repetia, que l'havia de ficar bé, i ara jo tinc aquest toc. Doncs pues això és tot. Jo us ho demostraré la setmana que ve, perquè veureu que en teniu genètics. Doncs escolta, jo vull estar la setmana que ve perquè no estic d'acord amb tu. Vale. Bueno, Jordi, ja que parles... Dos més. Ja que... Espera, que... Dos mesos. Dos mesos. La setmana que ve jo m'estava fent. Dos mesos. Algú té la mania, aquesta la tinc jo, d'obrir la porta del microones quan falta un segon per no escoltar l'alarma.
Jo no. Aquella molesta molt i a vegades ho faig. Però és que potser ve d'un segon, saps? Les coses que hi ha dins, llavors. A veure, d'una segona manera. També ve d'un segon... Li poses un segon menys. També ve d'un segon sentir el pit o què? Això va dir ella. Això va dir ella. I per últim, una altra mania del lavabo semblant a la de la tovallola. A veure... El paper higiènic ha d'acabar sempre pel mateix costat. Efectivament. Sí, òbvio. Sí, però per davant o per darrere? Per davant. Per davant. Per darrere. Per davant. Per davant. Per darrere. Per incòmode. Ara ja sé qui el canvia a casa, eh? Mira, així... O així? Així no. Per davant. Per davant. Això és un paper de Versalles, eh? No sé què és. És reina, ella. És de reina. De reina, si no queda res. Però té un sentit que estigui per davant. I és perquè normalment hi ha com aquesta tapeta que tu se suposa que estires el paper així i se't trenca gràcies a la tapeta. Ja, però és que la tapeta vol dir que està per davant. Hi ha molts que no tenen tapeta. Ha tocat la tapeta i posa la tapeta. I què? Jo no tinc tapeta. Al revés, el paper directament només ha tocat paper. Però aquest estarà brut, la tapeta. Bueno. No se sap. Ens tocarà en el puto i no vull. Jo a mi casa no tinc tapeta, jo us ho dic. Jo aquí el friso, que la setmana que ve us porto més temes d'aquests. Ja ens han pillat. Sí, no, però escolta, porta també la tapadora del vàter. Té que estar tancada o té que estar oberta? Tancada. Tancada. O no. Tancada. Vinga, Jordi, et toca a tu. Què ens parlaràs sobre la jubilació? Home, de moment massa no us puc parlar perquè fa just una setmana que estic jubilat. Però... Una setmana? Mare meva. Sí. Hem de donar l'enhorabona o no? Sí. Ets dels que prefereixes que tinguin felicitats o ho sento? Sí, home, sí, no, sí, felicitats. Ostres, felicitats. Primeres impressions. Mira, porto treballant des dels 14 anys, així que imagina't. 50 anys treballant. Ja està bé, no? Sí. Pues la veritat. Doncs la cosa és que ara estàvem parlant de si les dents, no les dents, perquè la rutina diària ens canvia i llavors resulta que tots els dies m'aixeco amb aquesta hora de pressa, corrents, faig això, pum, pum, tinc tot el dia estructurat i així vaig fent feina, wow, el súper, el que sigui. Quan una jubila es troba que, diguem, el dia que deixa de treballar, imagineu-vos que és, jo què sé, el divendres, no? I arribes el dilluns que tens que treballar i no tens que anar a treballar. Llavors t'agafa com una sensació una mica estranya. Sí. Perquè, clar, la teva rutina diària és aixecar-te, no sé, a les 6, a les 5, a les 7, a l'hora que t'aixequis. Llavors t'aixeques, te'n vas a rentar-te la cara, les dents, el que sigui, i llavors dius, hòstia, no, però si ja m'he jubilat, no? Inclús... intel·lectualment tu saps que estàs jubilat i que no tens que anar a treballar i que ara ja pots anar a apuntar-te a l'Imserso i a treure la targeta dorada perquè la Renfe et faci descompte i tot això. Això ja, està bé. Ja això tens tota la Renfe. Ja tens tota la llista feta. Però a l'hora de la veritat t'agafa com una sensació estranya, no? No et saps... De buit. No és tan de buit. És d'estrany. No sé si alguna vegada vosaltres heu anat, no sé, a fer l'Erasmus o a fer uns estudis a algun puesto. La Núria. I allò que tot el dia fas la mateixa cosa al mateix lloc i quan et canvien de lloc, quan et canvies de cultura, de llengua, de no sé, de meteorologia, de lo que sigui, estàs com una mica estrany fins que t'acoples. I quan ja t'acoples, llavors ja saps... Ja et fas de tornar, exacte. Sí, això passa. Mateix, agafes una altra vegada la rutina. Doncs dona una mica la sensació aquesta, no? I després hi ha una altra sensació que és interessant, que és la de llibertat. O sigui... La sensació de llibertat, molt... Sí. Ara puc fer el que em doni la gana. Bueno, ho puc fer a l'hora que vulgui. A veure, ojo, cuidadín, que ara m'ha agafat un temps, també, que és una mica xungo, no? Sí. Perquè ara tenim que estar a casa, o sí o sí. Però és allò de dir... Un dia, doncs mira, no tinc que fer el que tinc que fer normalment, no tinc que anar a treballar. Pots estar confinat, vull... que és una alegria. Sí, que em quedo a casa, tu. I veure el programa. Que me'n vaig a comprar el pa, que me'n vull llegir un llibre, em llegeixo un llibre. O sigui, aquesta sensació
de fer el que tu vols i no tenir que estar encasillat en que tens que anar a treballar a les 8 per guanyar diners, plegues, això mateix. És com un uau, no sé, una cosa, és com un regal, un alliberament. Sí, és com sentiments contraris, no? Pel que explicaves abans, també. De que per un costat és un em sento raro, però per un altre està bé perquè et sents lliure, no? Sí, sí, és com, a veure, com us ho diria? No sé, en recordeu-vos els que esteu vivint en parella o casats o parella o juntats o el que sigui. Quan estàveu a casa dels vostres pares, estàveu amb un plan. Però quan veu començar a conviure amb una persona, com que les coses es tenen que acoplar, no sé, horaris, llocs on te sentes, gustos del menjar, que a mi m'agrada més salat, menys salat, que a mi m'agrada, jo què sé, la Uno i a mi m'agrada el TV3, que a mi... I tot això es té que anar ensemblant, es té que anar negociant, es té que anar gestionant. Bé, doncs és algo així, com que t'enfrontes amb una situació diferent i la tens que anar gestionant perquè, bueno, perquè sigui feliç i perquè sigui realitzadora i vagi bé. Molt bé, Jordi. A veure, la pregunta de l'Aude d'ell, vinga. Has arribat a llamar-te un dia d'aquests de jubilat i anar a la residència sense adonar-te en què no hi havies d'anar? No. Ah, vale, vale. Bueno, mira, això està. No. Però, a veure, també et dic una cosa, eh? També hi ha anat. O sigui, ara no puc sortir de casa. Però els dies abans de jubilar-me, perquè, a veure, la cosa, quan una jubila, no és et jubiles i ja està. Hi ha una sèrie de feines, i en el meu cas, més específicament, en què tenia que vindre una persona a fer el que jo feia. Llavors, amb aquesta persona se la tenia que introduir una mica a la feina, no ensenyar, perquè és una professional i sap el que fa, però almenys donar-li quin estil de treball. Doncs mira, aquest avi doncs té això, aquests gustos, aquells altres, amb aquest faig aquests dibuixos, amb aquell faig aquestes manualitats, amb aquest li agrada anar al mercat, amb aquest no li agrada... O sigui, passar els trastos. Ens han pitat. Ara el temps. Bueno, pues això, que... Escolta, seguim un altre dia, eh? Exacte. Home, i tant. Ens has de donar més reflexions sobre això, que és un tema que nosaltres desconeixem, però potser hi ha algun telespectador que li interessa, així, en... Com ho veu, exacte. Molt bé, molt bé. Bé, ara em toca a mi, és el meu torn, i jo us he promès la Marie Kondo, i aquí us dono la Marie Kondo, vale? Feia molt de temps que jo volia ordenar l'armari perquè tenia molta caqueta a dins, que anava arrossegant, val? Llavors tenia piles de roba i de sabates que no em posava. I a casa és tradició que el que no volem ho donem a la humana, vale? Llavors ja està tot empaquetat a baix per quan es pugui sortir anar-ho a donar. I bé, amb mi mare, perquè mi mare m'ha ajudat, hem ordenat l'armari i l'hem fet una miqueta inconscientment, però després amb la Marie Kondo he començat a comparar coses i ho hem fet amb aquesta tècnica i volia saber si vosaltres la feu servir o no. Val? Primer de tot, la Marie aquesta diu que s'han de descartar les coses que no et produeixen alegria o que... o les coses que no tens un record amb elles, vale? Jo això ho he fet. Vosaltres ho feu així? Vosaltres seleccioneu la roba o les sabates així quan les heu de tirar? No, a mi em costa molt tirar la roba, o sigui, moltíssim, és que no puc. I si em va petita penso, és igual, algun dia te la podràs posar i no la tiro. A mi no em costa gens tirar-la. És que no puc. O sigui, tinc com un sentiment d'apego amb tot el que tinc. Síndrome de Diògenes, puede ser, no lo sé. Però no em passa. Avui he hagut de lluitar a fondo aquí, però tant tinc. Després... Jo sóc com la Núria. D'apegados, no? Clar. Ui, i les sabates, una cosa que ni t'explico. Sí, jo amb les sabates veus no tant, però... A mi jo amb les sabates tampoc, perquè se'm trenquen. Llavors és molt més fàcil dir, bueno, doncs m'hi compro altra. Però, sí. A mi em passa amb les coses que tinc molt records, en pla, perquè ho portava un monton i recordo que abans m'agradava molt, però ara no m'agraden i no m'ho posaria, potser, o potser ja està molt bé, però em fa cosa tirar-les. Sí. Però és com, ara has fet servir. He guardat les coses, o sigui, samarretes i així, que sabia que no em posaria, però que em donen uns records molt especials, i llavors les altres coses he fet un esforç sobrehumà, però les he tirat perquè sabia que no em servirien de res. Bueno, tirat.
les he donat perquè s'havia tenint una proposta, una proposta loquita, una mica. Com que el pròxim dia que et toqui secció encara no s'haurà obert el confinament i encara no hauràs tirat aquests sacs de roba, ens podrien ensenyar alguna de les joies que has decidit tirar i explicar una mica la història de la... Pues seria sí. Superguai, eh? Ho farem, ho farem. Va. Tot estarà al gratis. Les perles. Exacte. La, això, les, en plan, les perles d'Ariadna. Provaremos. Ara hauré de remoure aquí a fondo. Vale, llavors, segons el que has descartat, el que et quedes diu que en l'armari tot ho has de posar a la vista, vale? Perquè si no, cada vegada que vulguis treure una cosa, o sigui, l'armari és un lloc que hi vas cada dia. A buscar roba, no sé què siguis. I, per tant, és més probable que es desordeni. I, per evitar que ella dit tot estigui tota la vista, estigui en rotllets. O sigui, embolicat amb rotllets. I per colors. Això de rotllets... Sí, és de roba, per rotllets i amb colors, ara. Com quan sí. Et fas la maleta, que te la fiques allà en... Exacte. I jo ho he fet i haig de dir que obres l'armari i així com abans em costava saber les samarretes que tenia, val? I que avui he anat dient, ai, mira, si tenia això. Pues ara ho he posat d'una manera... Després de 5 anys. Sí, 7. Després ho he obert, o sigui, ara estic ordenadet i ho he vist molt bé. Això del rotllet, de veritat, funciona? O sigui, jo, perquè jo m'imagino que o se'm cauran, o se'm desfaran, o m'arrugaran la roba, no, però va bé. Ja. Sí, va bé, no s'arruga tant. A més, o sigui, jo tinc l'armari meu de tres portes, llavors una part de l'armari és tot el que és la roba penjada, que això sí que no es pot embolicar perquè s'arruga. Llavors hi ha les parts de samarretes i coses que sí que es poden enrotllar i s'arruguen menys que plegades. Sí, jo quan vaig de viatge ho plego així. Jo també. Però jo he de dir que jo tinc unes calaixeres plenes de samarretes així enrotllades i el que em passa és que, clar, no hi cap tot, llavors va enrotllat, llavors no ho veig igual, o sigui, em passaria el mateix. Això no és l'armari enrotllat, ja és el teu armari. Què? No m'he enterat. Què, Molino? Que això vol dir que has de buidar el teu armari. Sí. Ja, és que, jo un dia també us ensenyaré el que tinc. Ja. I bueno... L'Anna, que avui és la que porta el temps, m'informa que ja estem gairebé out, així que despedim el programa aquí avui. Despedim el Jordi, que bueno, ens fa molt contents que cada vegada s'uneixin més col·laboradors ajudant-nos a fer el programa ara que estem confinats. Per tant, moltes gràcies, Jordi, per participar. Quan vulgueu, el pròxim dia tornem, no? Tornem. I vale, us donaré l'experiència d'aquesta setmana. Així m'agrada. A veure què tal, un dia a dia. Això no es pot dir tothom que ho té. Llavors, també donar les gràcies a tots els col·laboradors que esteu dia a dia aquí fent el programa també, que això també s'ha de valorar. I dir-vos diferents coses. Demà hi ha programa o no? Demà hi ha programa. Núria, demà hi ha programa? Demà hi ha programa divendres. Perdoneu, és que jo amb aquestes coses... Quan no hi ha programa és dilluns. Vale. La Marie Kondo no diu res d'ordenar el cap? No, veus, això aquí m'hauria de fer molts rotllets al cap, això és complicat. Val. Divendres sí que hi ha programa, però dilluns, com que és festiu, és el dia de la Mona, no n'hi haurà. Val? Tots els programes, inclosos aquests, el podeu veure pel nostre canal de la tele convencional, el de sempre. També el podeu veure per streaming a la nostra web rtvc.cat, que també estaran penjats, bueno, estan penjats tots els programes a la carta. També els podeu trobar a l'IGTV del nostre Instagram, que es diu @coronavivents. També seguiu a l'Instagram de RTVC Cardedeu per no perdre-us res de la continuïtat d'aquests dies, que és molt interessant i està feta per tota la gent d'aquest poble. I també estaran tots penjats al nostre canal de YouTube, que és @RTVC Cardedeu. I ja per últim, també tenim Twitter. Que colgamos aquí de todo, que és Twitter @RTVC Cardedeu. I així estareu informats de tot i veureu tots els nostres programes i tota la nostra continuïtat i totes les notícies de vides i per haver. Així que, fins demà. Adéu! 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 Adéu!